El projecte de pressupostos generals de l'Estat per al 2017 preveu invertir prop de 800.000 euros a la Catalunya central, una xifra minsa, segons ha considerat l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent. Junyent, que aquest matí era entrevistat a la xarxa de televisions locals, ha atribuït aquesta manca d'inversió a un càstig a les idees nacionalistes de la majoria de consistoris d'aquest territori. No s'està responent a les necessitats del territori. Nosaltres, per ser competitius, necessitem aquesta connexió ferroviària amb Barcelona de forma urgent, i ja des de fa anys que podríem dir que és urgent, i no s'està resolent i l'Estat continua d'esquena, no? Llavors, els hi deu preocupar que aquesta és una comarca, com per extensió el conjunt de la Catalunya central, és una comarca molt independentista, i per tant a estos separatistes no les vamos a dar oportunitat perquè mejoren. Vostè atribueix aquesta quantitat? No ho atribueixo, però és una connexió fàcil de pensar que som una zona de Catalunya oblidada des de Madrid, des de fa molts anys, des de fa dècades, no d'aquesta darrera etapa, i a sobre, doncs, per desconeixement i per la pròpia inèrcia, doncs, del govern central, que no està gens sensible a les necessitats de Catalunya, doncs som dels que ho patim més. Els comptes no preveuen cap partida concreta per a les carreteres o infraestructures del territori. El projecte que s'emporta el gruix més important de les aportacions és la remodelació i millora de les instal·lacions del parador de Cardona. Es tracta d'un projecte puntual que té data d'inici i de fi aquest mateix any. D'altra banda, destaquen també els 100.000 euros que s'invertiran en la rehabilitació de l'edifici de la Catedral de Vic. Per aquesta actuació es preveu una inversió total de 1,7 milions d'euros fins al 2019. D'altra banda, el projecte de pressupostos generals de l'Estat també contempla una partida per l'obra de bastiment de la Llosa del Cavall i l'abastiment en alta de les comarques del Solsonès, Anoia i Bages. Segons es detalla als comptes, el cost total dels treballs és de 39 milions d'euros. Com que el gruix de l'obra ja està enllestit, que va començar el 2006 i ha durat 10 anys, pel 2017 només s'ha previst una partida de 350.000 euros sota el concepte de liquidació del contracte d'obra.